El celler Sant Llop ha recuperat el cultiu de la vinya a Mianigas, una zona on ja s'elaborava vi fa 20 segles enrere, primer a la vila romana de Vilauba i posteriorment a l'enclavament de Mianigas. Aquest dilluns s'ha presentat el projecte, que ha començat amb la plantació d'11.000 ceps en un terreny de 4 hectàrees i que ha permès produir 4.800 ampolles de la Milla 11, fent referència a un punt concret de l'antiga via romana entre Girona i Santa Pau. De moment s'han elaborat dues varietats, un vi rosat lleuger, fresc i agradable i també un vi negre que es presenta amb més cos i força després d'haver estat 3 mesos conservat en fusta. El tècnic del celler Sant Llop, Xavier Cornejo, explica que la principal particularitat és la recuperació d'aquest cultiu al Pla de l'Estany, on es va començar a elaborar vi fa 2.000 anys i es va mantenir fins a finals del segle XIX amb l'aparició de la filoxera. La peculiaritat és la de la continuïtat. Aquest és el punt més important. És a dir, poques vegades estem davant de fets que tenen continuïtat de gairebé 20 segles, no, més de 20 segles, com és el que aquí posa en valor el celler Sant Llop. Per tant, més que buscar un símil, que el trobarem en l'enclavament, el trobarem en el paratge que estem, el trobarem en la idoneïtat del terreny per donar aquests fruits, doncs el que hem de posar en valor avui és el fet de la continuïtat que té aquestes primeres vinyes que coneixem, que estaven a Vilauba, amb el que és el projecte del celler Sant Llop, amb tota la via milial que unia els diferents paratges, doncs que avui també una mica representem amb la plantada o la denominació d'aquest nou fruit, d'aquestes noves vinyes. De moment, el celler Sant Llop ha començat amb 11.000 ceps, però la intenció és poder créixer a curt i mitjà termini, doblant l'espai i augmentar la producció fins a 40.000 ampolles. Les vinyes del celler Sant Llop estan situades en el mateix emplaçament en el qual es va establir els primers pobladors de la vila romana visigoda de Vilauba. Cornejo ha explicat que la ubicació de les vinyes al terra prim del Pla de l'Estany és òptima per la producció de vi, amb la humitat de l'estany, però també els aires de tramuntana que arriben de l'Empordà. Aquest paratge que tenim aquí al darrere, que és tan i tan bonic, té una dinàmica territorial pel tipus de sol, pel tipus de clima, pel tipus de corrents d'aire, per la humitat de l'estany, les brumes de l'estany ens arriben, els aires de tramuntana de l'Empordà ens arriben i tenim el redós de roca corba que ens protegeix de les tormentes. Per tant, això són fets claus que fan que el balanç hídric de la vinya o d'aquest tipus de cultiu sigui l'òptim. La presentació d'aquest nou celler ha estat aquest dilluns amb les intervencions de Marc Bramont i Xavi Cornejo, representant i tècnic del celler Sant Llop, respectivament. L'arqueòleg i historiador Joaquim Tremoleda, Ferran Vila, sommelier campió d'Espanya el 2022 i campió de Catalunya el 2018, i Jordi Bosch Barraca, pintor i escultor.